Molt bona vesprada a tots i benvinguts a este plenari de caràcter extraordinari. En primer lloc, excusar l'ausència del portaveu del Partit Popular, Carlos Bordà, per motius laborals. I sense més preàmbuls, començaríem la sessió extraordinària en el primer punt de l'ordre del dia, que és la formulació per l'Ajuntament d'al·legacions al projecte bàsic del complementari del projecte de construcció del nou accés ferroviari d'alta velocitat de Llevant, Madrid, Castella-La Manxa, Comunitat Valenciana, regió de Múrcia. En el seu tram nus de l'Encina Xàtiva, fase 1, subtram Moixent, d'Alcúdia Crespins. Té la paraula el senyor secretari per fer una breu explicació del punt de l'ordre del dia. El dictamen es favorable por parte de la Comisión Informativa. En esencia, la propuesta de alcaldía sobre formulación de alegaciones versa, tiene un primer contenido jurídico y un segundo contenido de un cariz más social. Comenzando por esta última, pues en síntesis, las alegaciones versarían en primer lugar sobre la necesidad de la obra, en segundo lugar sobre la afección social al municipio de la Alcúdia de Crespins, en tercer lugar la afección social a los municipios colindantes, en este caso Canals, en cuarto lugar sobre el rechazo social que el proyecto ha generado, sobre la afección territorial a los caminos existentes en el municipio, sobre la afección a la ordenación territorial vigente y con particular al entramado urbano de la Alcúdia de Crespins, sobre el incumplimiento del proyecto también respecto de la normativa de referencia en la Comunidad Valenciana, integrada actualmente por la LOTU, y que hace referencia a la ocupación y gestión del territorio, sobre la afección al entramado urbano de Alcúdia de Crespins y Canals, sobre la posibilidad de creación de un punto de degradación urbana en los entornos de la Plaza Mariano Benlliure y Sorolla, sobre la inviabilidad de la conexión del nuevo vial previsto y la trama de carreteras existente, sobre las molestias, obviamente, a generar por el tránsito previsto para el ferrocarril, sobre la carga territorial y ambiental que soportará la población en el área donde se van a ejecutar las obras, sobre su viabilidad territorial urbanística, así como la afección al tráfico de vehículos y viandantes. También sobre la seguridad y viabilidad de la pasarela propuesta y también sobre su afección, fundamentalmente paisajístico, al patrimonio municipal existente, fundamentalmente lo que se referiría a la azucarera y al edificio de la Harinera. Y también sobre las molestias que puede generar el tránsito de vehículos de trenes de mercancías en el propio casco urbano municipal. Las alegaciones de índole jurídica, en esencia, versan sobre un posible incumplimiento por parte del proyecto, al menos el que de la documentación que ha sido remitida a esta corporación municipal, el incumplimiento de la normativa de evaluación ambiental, en segundo lugar, el incumplimiento también de la normativa reguladora del sector ferroviario, y particularmente respecto del procedimiento que exige la ley del sector ferroviario cuando se ejecutan obras y las comunicaciones que deben realizarse en los municipios afectados. Y en tercer y último lugar, el incumplimiento por el proyecto de nuestra propia normativa urbanística, en particular al no constar, al menos en este ayuntamiento, que se integre, dada la entidad de la obra, el correspondiente estudio de integración paisajística. Como ya ha señalado, el dictamen por parte de la Comisión Informativa es favorable.
a la formulación d'al·legacions plenàries. Molt bé, doncs abans de donar les paraules sí que fer una xicoteta explicació, menys tècnica, sinó més social o més entendible per al públic en general i per als veïns i veïnes del nostre poble. Evidentment es tracta de les al·legacions al projecte que a dia d'avui està en mans d'Adif i que evidentment n'hi ha que fer un poc d'història i evidentment en 2011 van tindre un consens de totes les forces polítiques i també un acord explícit en Adif per tal que se feren 3 actuacions, una que era la prolongació del 9 d'octubre, una altra que era el pas soterrani en la zona del pas a nivell i després també una millora en el que és l'accés per Villadela. D'aquestes 3 actuacions que tenien signades en 2011, signades i acordades tant per Adif com per l'Ajuntament de l'Alcúdia de Crespins, en 2015, en febrer, va haver un conveni que va ser signat per l'anterior alcalde i que deixava aquest projecte reduït a només, o aquest conveni només reduït a la prolongació del 9 d'octubre i en compte de fer un pas subterrani per l'actual pas a nivell, fer una passarel·la. Sobre aquest modificat de lo que és el projecte, de nova corporació, el primer ple que van tindre a finals de juny, van decidir per unanimitat en aquest cas, també es van unir totes les forces polítiques per dir-li a Adif que no estaven d'acord en aquest projecte i que per tant paralitzara el mateix projecte i que tornàrem al consens de 2011 i a la proposta de 2011 o una proposta que entenguérem que fora millorar la que donava el conveni signat anteriorment i per tant tornàvem a aquest consens que avui el que pretenem també en el plenari d'avui és que les al·legacions a aquest projecte, que com bé ha explicat el senyor secretari, per una part administrativa i jurídica i que suposa que l'Ajuntament d'avui no té el projecte sencer del que se vol fer en el nostre terme municipal en quant al projecte d'Adif. Per altra part, també no tinguem un estudi d'impacte mediambiental que té que dur tot projecte com el que tenim damunt de la taula i també no sabem si el projecte que presenta Adif respecta la normativa paisatgística, d'integració paisatgística del nostre municipi. Per una part, aquestes són les al·legacions administratives i jurídiques que presentem avui per a ser votades i que el ple del nostre poble, i no una decisió unilateral, sinó que el ple de l'Alcúdia de Crespins eleve a Adif. En quant a les al·legacions socials, tot el poble estem d'acord i entenguem, després de l'últim ple que vam tractar aquest tema, que la solució que presenta Adif i el conveni que hi ha actual i el projecte que tinguem a estudi ara, evidentment trenca el poble en dos, que suposa un mur que suposa la desconnexió total d'una part important del nostre poble, en el qual viuen 800 persones, que un mur suposa inseguretat, la desconnexió del barri, per supost, i que el que ha sigut sempre l'estació de tren i el que és Renfe en aquest poble, que ha sigut sempre un símbol de progrés i de futur, actualment pareix que sigui un nucli de problemes i que tinga un problema de comunicació i en aquest cas també de desconnexió total entre tant la resta del poble com la veïna població de Canals. Per tant, entenguem que no estem d'acord amb aquest projecte, al·leguem motius administratius i jurídics, com ja ha dit el secretari, però també que el nostre poble no pot quedar dividit en dos i que les opcions que se donen, com pugui ser la prolongació de l'octubre, sí que poden ser complementàries però no substitutòries de les 3 que vam acordar en 2011. Per tant, entenguem que és un pleno molt important avui, en el qual crec que devem de tornar a ser unànims en aquestes al·legacions i que espero que així tinguin a haver totes les forces polítiques. La vegada explicada
La qüestió passaria en un torn de paraules, que en el cas del Partit Popular avui el seu portaveu serà Antonio Cerdà. Té la paraula. Bueno, bona nit a tots. Com bé ha dit el senyor alcalde, Roberto, disculpar a Carlos, el portaveu, que normalment és el que defensa les mocions. Dit això, ens alegra que un plenari sigui tan multitudinari. Normalment els plenaris ordinaris acull menys gent, el qual ens alegra, però també es refleja l'envergadura de lo que estem tratant avui així. Nosaltres anem a estar, com no podria ser d'una altra forma, a favor de les al·legacions que van a presentar-se avui en este plenari, encara que personalment també no m'ha donat temps a llegir-me-les totes al detall, perquè, primer, com bé ha dit el secretari, ahir es van presentar unes al·legacions jurídiques, 3 en concret. Estes, per temps, més o menys, sí que ens vam poder estudiar, però avui ens han passat 19 al·legacions socials que, des de la 1:30 que ha sigut la comissió este matí, o 2:30, jo no he pogut assistir, però m'han passat la informació i m'he pogut llegir al detall, realment, sincerament, i disculpeu, però no puc entrar al detall. Dit això, evidentment, llegint-ho per damunt, estem totalment a favor. El tema d'Adif és un tema que anem arrastrant durant molt de temps. Nosaltres estem en contra de qualsevol projecte que dividisca el poble i això té que quedar clar. I a fecha d'avui, nosaltres no tinguem cap projecte. Ninguno. Jo personalment no he vist ningú projecte. Entonces, sí que és cert que en el 2011 ja van fer 3 al·legacions i van determinar 3 vies i van dir que si en el moment que es presentarà el projecte no s'adeqüen a lo que van dir, entonces presentarien les al·legacions. El projecte no ha arribat. Nosaltres veiem que les màquines van per ahí fent obres, amb la qual cosa entenguem que estan començant les obres. Ens han presentat una part del projecte que són una sèrie d'expropiacions, però que això pertany o entenguem que és una part del projecte, no és el projecte en si. Tot i això, anem a estar a favor de les al·legacions del supost projecte, perquè realment no el tinguem. Volíem deixar un poc clar això perquè nosaltres volíem anar alineats en els altres grups polítics, però ens agradaria que per les pròximes vegades que en temps i en forma poguérem un poc participar o per almenys poder estudiar qualsevol al·legació que anem a presentar en conjunt. Però esperem que per les pròximes vegades esto es complisca. Qualsevol eliminació del pas a nivell i que no n'hi hagi una alternativa d'un pas subterrani, nosaltres estem totalment en contra, perquè ens han donat l'alternativa de que tot el trànsit passa pel 9 d'octubre. Evidentment, el 9 d'octubre és un pas proper de lo que és l'escola, proper de lo que és el centre de salut, i que tots els cotxes passen, que tots els cotxes que van per l'Avinguda de la Pau passen pel 9 d'octubre, referent a la seguretat vial no és del tot adequat. Per tant, en formes de lo que ens ha passat o el que vol fer Adif, nosaltres estem totalment en contra, amb la qual cosa no hi haurà problema en que es voti a favor qualsevol al·legació. Espero que els altres grups polítics, com he dit, no ho he llegit molt bé, expliquen un poc més les al·legacions. Nosaltres teníem preparades unes al·legacions també molt paregudes a aquestes, també fa referent al tema d'impacte ambiental, també fa referent a que no vulguin ningú soterrament,
ninguna eliminació del pas a nivell, per tant, bueno, deixo la paraula al portaveu de Compromís. Sí, Pedro. Vale, buenas noches. Gracias a todos y a todos por estar así. Creo que es otra película de la que había vivido anteriormente, pero bienvenido sea la posición del PP en este caso. Digo esto porque, como bien ha apuntado el alcalde, la cronología de los hechos dista mucho de lo que ahora se manifiesta aquí por parte del Partido Popular. Bienvenido sea. Me refiero porque la palabra consenso fue lo que aquí vivimos hasta el 2011, donde consensuamos, como bien se ha dicho anteriormente, una serie de soluciones que en conjunto, si no era lo que pretendíamos, era una solución aceptable para el pueblo de la Alcudia, pero en febrero de 2015 nos encontramos, como bien sabemos todos, la mayoría, con una variación total del proyecto de Adif, sustituyendo un paso mixto por la pasarela que todos sabemos. Esa decisión firmada unilateralmente por el señor alcalde entonces, Javier Scicluna, presente en la sala, pues tuvo las consecuencias que tiene. Las consecuencias es que Adif, entre otras cosas, se coge a esta firma de contrato por el señor alcalde para cualquier justificación. Tanto es así que el senador por Compromís en Madrid, Carles Mulet, a expensas de Compromís, hizo una pregunta y preguntaba por la estación de Alcudia y Crespins, que llevamos desde 2011, como saben ustedes, en un barracón, los barracones. Preguntaba también por la pasarela y a contestación al señor Mulet, la que se le hizo entonces fue, respuesta fue el acuerdo alcanzado con el ayuntamiento por la supresión del paso a nivel en el punto kilométrico. O sea, únicamente hicieron referencia al acuerdo que el señor alcalde por entonces, Javier Scicluna, aquí presente, firmó. Dicho esto, desde Compromís manifestamos en aquel entonces que nos gustaría que se hubiera informado a la población y que estaríamos dispuestos a presentar cuantas alegaciones fueran necesarias. El primer pleno de la nueva corporación aquí presente sobre Compromís, también, entre otras cosas, aparte de nuestro rechazo a la firma del acuerdo, propusimos que presentaríamos las alegaciones tan pronto pudiéramos y saliera la oportunidad de poder presentarlas. Así ha sido esta vez y así se han hecho. En cuanto a la premura del tiempo, conforme dice el portavoz del PP, pues sí, es cierto que hasta el día 2 únicamente teníamos 15 días, como bien decía el documento. Ha habido premura, pero quiero destacar también el consenso que el equipo actual de gobierno quiere otra vez hacer, y por eso el pasado por pleno, para que todos ustedes tengan conocimiento. Entonces, me gustaría agradecer, en primer lugar, la labor del equipo de apoyo, que ha hecho posible que estas alegaciones se presenten, un equipo voluntario, que no nos ha costado, y hay que decirlo, un duro, a las arcas municipales, y como bien ha leído antes, he hecho un breve resumen, el secretario interventor presenta pues una serie de alegaciones. Me gustaría hacer importancia en ellas, la importancia que tienen las alegaciones que suponen una argumentación en contra del proyecto en general, alegaciones que van, pues, sobre todo de carácter, aparte de las que hemos comentado, de carácter jurídico, carácter social en el desarrollo de nuestro pueblo. Hay que tener en cuenta que si bien el ferrocarril en el 1857 supuso un motor de desarrollo, tanto industrial, económico y social para la población, hoy en día puede convertirse en todo lo contrario. De ahí el contenido y parte de estas alegaciones que hoy se presentan aquí. Hay que tener en cuenta que no solo la pasarela va a suponer para mucha gente de los dos núcleos de población, va a poner un impedimento, estamos hablando de sectores de población como puede ser infantil, personas mayores, discapacitadas y en general va a suponer, como digo, un quebranto, una división entre la población
El desarrollo del proyecto posterior también supone un sinfín de problemas para nuestra población. Evidentemente estamos hablando desde aspectos económicos, como son comercios que tenemos en nuestra población, que se van a ver afectados porque lógicamente la gente que vive en la parte de la montañita y tenga que pasar por una pasarela de 300 metros, al final dejará de pasar, irá a comprar a la población vecina. También en cuanto al desarrollo social, evidentemente la interacción que hay ahora, pues quieras o no, familiar y de vínculos y tal, supondrá un quebranto también para ella. Eso entre otras cosas, sin nombrar, evidentemente hay que tener en cuenta que toda la trama urbanística de la Alcudia y Crespín se ha desarrollado, como he dicho antes, desde el siglo XIX, arreglo a ese nudo, a ese paso de tren. Toda ella se ha desarrollado. Ahora con la implantación de esa divisoria, toda la circulación evidentemente se va a ir por dos puntos, o bien por Villadela o bien por la prolongación del 9 de octubre. En definitiva, desde el equipo de gobierno pretendemos con estas alegaciones bueno, decirle a DIF que estamos en contra, por supuesto. Esperemos que surjan efectos y que con ellas podamos parar lo que en su día firmó el señor alcalde. De momento no hay primera intervenció. Bueno, en quant al temps per a la documentació, evidentment es tracta d'un tema que hem tingut uns plaços molt marcats i l'equip d'urbanisme i l'equip jurídic d'aquest Ajuntament ha tingut que treballar fins a este matí per tal de preparar tot el document que avui presentem a aquest plenari, i sí que estava advertit evidentment el Partit Popular de que fins a l'últim dia no es traia la documentació i també es van convidar a que participaren en alguna al·legació que al final, finalment no ha sigut així, però que entenguem que a vegades les coses, els plaços són els plaços i que evidentment vam ja acordar un itinerari i uns dies que hem complit i que en definitiva l'important d'avui no és tant mirar al passat, que no tenim que deixar-lo darrere perquè evidentment hi ha un conveni que Adif està agarrant-se a ell molt fortament perquè és el que té signat a dia d'avui, que és el conveni de febrer de 2015, però que evidentment la voluntat del poble i la voluntat d'aquest govern i d'aquesta corporació des que està aquest nou equip de govern i aquesta nova corporació és estar frontalment en desacord en aquest projecte que, com bé ha explicat Pedro, suposa el trencament del poble i suposa un aïllament de part del poble i un aïllament del nostre poble en el poble de Canals, suposa també una font de problemes, no tant de comunicació, que també moltíssim, sinó també de connexió familiar, també econòmica, perquè va ser els comerços que estan al voltant de la zona també van ser molt damnificats en aquest projecte, i entenguem que evidentment com a alcalde tinc que agrair el treball que s'han fet des d'aquest Ajuntament i les persones que estan treballant d'una manera altruista perquè això es paralitza, i des d'ací vull donar l'enhorabona per el treball fet, i també crec que és un motiu d'alegria per a tots el que rectifique, en aquest cas el Partit Popular, la seva postura i que s'unisca al consens d'aquesta nova corporació, i per tant només dir que agraïm la confiança de tota la gent que ens ha recolzat i que aquest problema que tenim és un problema de tot el poble i que han d'anar tots junts d'una manera unànim, i crec que avui també estem donant un poquet sentit a el que la gent i les alcudianes i alcudianes volem. Segon torn de paraules, Antoni. Bueno, a nosaltres també ens alegra que anem tots units cap a aquest camí, que no és un altre que anar en qualsevol projecte que vagi en contra dels interessos dels alcudians i alcudianes. Referent
el conveni firmat y todo esto de febrero de 2015, simplemente dir que este grup municipal ni el que era alcalde entonces va firmar ningún projecte, va firmar unes sèries de millores que, bueno, aquestes millores sempre seran beneficioses pel poble, que en aquest cas poden ser modificables, pressupost, però bueno, que al fi i al cap són unes millores. Però no es va firmar ningú projecte com s'ha intentat vendre. Però bueno, estic a favor de lo que ha comentat Roberto, que hem de deixar un poc darrere el que és el passat i mirar el futur. El futur no és un altre que es veja tot el món, sobretot a DIF, units en contra de qualsevol supressió de pas a nivell o qualsevol divisió del poble. En l'anterior legislatura vam fer una sèrie de reunions amb Adif per tractar de veure quina era l'evolució del projecte i en totes, absolutament en totes, vam fer participar als altres grups polítics. També esperem que en el futur així siga i continuem seguint junts cap a aquest objectiu que no és un altre que el de millorar la vida de tots els alcaldians. Pedro. Bueno, pues bien, sí, la verdad es que en eso estamos todos los grupos y toda la población, sin distinción de, evidentemente, ideología, de eso se trata y eso fue el principio de una plataforma que también ha luchado y que hay que reconocerle su lucha, que fue la plataforma por el soterramiento de las vías. Hay que reconocer que el pueblo se unió entonces, esperemos que se una otra vez y ese es nuestro deseo, porque lo que sí que hay que hacer hincapié ahora es en la importancia del tema. Tal vez a veces no seamos conscientes de la importancia de él y digamos, pues bueno, los que estén bien físicamente tal, bueno, pues una pasarela, pues nada, no pasa nada, pasamos porque tenemos la prolongación luego por el 9 de octubre para ir con el coche y total, pues entre Villadela. Creo que hay que concienciarnos todos de que es un tema sumamente importante, como he dicho antes, que va a causar el efecto contrario al que fue en 1857, cuando bienvenidos al ferrocarril. Sabemos que aquí son muchas las familias que han venido desde entonces, y familias de ferroviarios, algunos estamos ya por aquí, y bueno, hay que ser conscientes también que lo que pretende Adif, y es tan importante como todo lo demás, es el paso de mercancías por nuestro pueblo otra vez. Si bien nos habíamos quedado solo con las cercanías, que es un dato importante a tener muy en cuenta, que lo que pretende Adif ahora es volver por la vía convencional, a volver a pasar mercancías, con lo cual será un problema más añadido a todos los que están presentes en las alegaciones, incluido este. Por lo tanto, por nuestra parte, evidentemente, nos alegramos de esa unión. Evidentemente no hubo una firma de un proyecto, hubo una firma de un acuerdo, pero no voy a entrar más en el tema. Actualmente lo que hace falta y lo que el pueblo requiere y quiere es la unión de todos. Y nada, pues presentaremos las alegaciones en su tiempo y esperaremos cómo transcurre el tema. Bueno, si no n'hi ha ninguna paraula més, en principi es tracta que, com bé ha quedat manifest en les distintes posicions dels distints portaveus del nostre Ajuntament, es tracta que fem un front comú a nivell de no només els representants de la corporació municipal, sinó de totes les associacions i tots els col·lectius del nostre poble i totes les persones de peu, alcaldians i alcaldianes, que creguem que és una reivindicació de tots i per a tots. Per tant, això només ha fet que començar en l'aspecte que hem de tindre clar el nostre posicionament i la nostra voluntat que es paralitzi l'actual projecte per tal que no siga un projecte incomplet, com estem manifestant tots, i que siga un projecte que vulgui el poble i que siga un projecte
integrador i no que trenqui la unitat del nostre poble, no només urbanística, sinó social i familiar. Per tant, passaríem a la votació del primer punt de l'ordre del dia. Abans el secretari... Bueno, a ver si dictamina hoy procede... Votar l'urgència. Aprobar su inclusión en el orden del día, que me imagino que será... En primer lloc votaríem la inclusió en l'ordre del dia d'aquest punt com del segon, al tractar-se només el mateix dia la comissió informativa, cal ratificar-ho la seva introducció en l'ordre del dia. Per tant, votaríem la inclusió dels dos punts en l'ordre del dia. Vots a favor? Per unanimitat. I ara sí, passaríem a la pròpia votació de les al·legacions que presentem l'Ajuntament en contra del projecte bàsic del complementari del projecte de construcció del nou accés ferroviari. Per tant, passaríem a la votació. Vots a favor? Moltes gràcies. Quedaria aprovat aquest primer punt de l'ordre del dia per unanimitat. Crec que és un dia important, igual que va ser important el passat mes de juny, quan vam dir a l'IF que no estàvem d'acord en el que s'havia signat i que, evidentment, avui donem un pas més, presentant unes al·legacions per unanimitat que des del govern i des de la corporació i com a alcalde tenim que veure com un dia d'alegria, però també un dia que comença la reivindicació oficial, institucional i social. Per tant, crec que tots a una podrem fer molta més força que per separat. Per tant, passaríem al segon punt de l'ordre del dia, que és complementari del primer, que diu oposició a la necessitat d'ocupació dels béns i drets afectats per l'execució de les obres del projecte bàsic del complementari del projecte de construcció del nou accés ferroviari d'alta velocitat de Llevant, Madrid, Castella-La Manxa, Comunitat Valenciana, Regió de Múrcia, en el seu tram de l'Encina Xàtiva, fase 1, subtram Moixent del Puig de Crespins. Té la paraula el senyor secretari per fer les aclaracions legals. Como manifestado el señor alcalde, es un punto derivado del primero. En realidad el ayuntamiento se le pone de manifiesto, y es lo que tiene entrada el 16 de octubre de 2015, que por parte de la Dirección General del Ente Administrador de Infraestructuras Ferroviarias, perdón, se había aprobado el proyecto complementario, el cual incluye el correspondiente anejo de expropiaciones. Y igualmente se había aprobado la necesidad de la ocupación, junto con la relación de bienes y derechos que son objeto de expropiación forzosa para la ejecución del proyecto. Esta relación de bienes y derechos está expuesta al público en el ayuntamiento, porque así lo establece la propia ley de expropiación forzosa, pero también el ayuntamiento es titular de determinadas parcelas que van a ser objeto de obtención forzosa por parte del ente administrador de infraestructuras ferroviarias, así como de imposición de determinadas servidumbres forzosas. Y en tanto en cuanto estas parcelas son el soporte físico de una futura actuación respecto de la que el Pleno ya ha mostrado su oposición, pues resulta coherente, aunque sea por un simple dictar jurídico, que el ayuntamiento, esto sí, como propietario de determinadas parcelas, manifieste su oposición a la ocupación de las mismas. El dictamen también igualmente es favorable por parte de la Comisión Informativa. Passaríem el torn de paraules al portaveu del Partit Popular, Antoni. A DIF s'ha ningunejat en moltes ocasions i jo crec que en aquest punt que defenguem que és que no s'expropien una sèrie de parcel·les que és part de l'Ajuntament, és evident que ens oposem perquè també ve alineat un poquet amb les al·legacions que hem defès en el primer punt. Tampoc molt més que dir en aquest punt, com ha dit el secretari, va un poc complementant les al·legacions que hem fet en la primera part, així que evidentment votarem també a favor en aquest punt.
Molt bé, moltes gràcies. Portaveu de Compromís, Calero. Lógicamente es una consecuencia del primer punto, una oposición al proyecto en sí y no tiene mucho más. Evidentemente pues se votará a favor. Molt bé. Es tracta, evidentment, que si estem en desacord en el projecte que presenta Adif, aquest projecte suposa l'expropiació no només de parcel·les a títol particular, sinó també de parcel·les de titularitat municipal i, per tant, si estem en desacord en el projecte, tinguem que ratificar que estem en desacord en què ens expropien aquestes parcel·les, perquè al fi i al cap és un pas per a poder dur a terme el projecte. Passaríem a la votació, si no hi ha més intervencions, perquè l'esperit de la votació està clar. Vots a favor del punt de l'ordre del dia? Molt bé. Doncs quedaria aprovat també aquest segon punt. Només dir que per a tancar aquest plenari que comença un temps de reivindicació, no només de reivindicació institucional, sinó també de reivindicació social, que tots tinguem que anar junts, perquè la voluntat dels alcaldians i alcaldianes i d'aquest govern que presidís i d'aquesta corporació que presidís és que no se du a terme el projecte tal com està, que pensem que és un projecte incomplet, que la voluntat del poble i la d'aquest govern és que se paralitzi el projecte. Anem a lluitar contra les intencions d'Adif i contra el conveni signat fins avui. Ho van demostrar en el primer plenari d'esta nova legislatura, ho han demostrat avui també per unanimitat. S'estan demanant totes les reunions i totes les entrevistes en els responsables d'Adif, fins avui la resposta és negativa, però anem a intentar-ho i a continuar intentant-ho i entre tots segur que serà molt més fàcil aconseguir les coses. Per tant, convide a tot el poble i a tots els assistents ací, especialment a que se sumen i a que compten el que ha passat ací, que ens unim tots per tal que n'hi hagi també més al·legacions, perquè qualsevol veí pot al·legar i qualsevol associació pot al·legar. L'Ajuntament està obert per a la informació que cada un entenga que necessita i, per tant, només que convidar-vos a unir-se a la reivindicació de tot el nostre poble. Moltes gràcies per la vostra assistència, us espero també el pròxim plenari i bona nit.